Bé, bon dia a tothom. Molt contenta d'estar aquí. Volia donar les gràcies al Bru, al Damià, per la Fundació Impulsa Talentum, per l'oportunitat d'obrir, d'inaugurar aquestes jornades. I molt contenta de ser a Reus, perquè tinc arrels de reusenques, la meva àvia és d'aquí, tenim relació fins i tot amb l'Institut Pere Mata i molts contactes amb aquesta ciutat tan bonica. Bé, jo a més estic contenta de parlar d'un tema que m'agrada molt, que és sostenibilitat, que és economia circular i que és talent. O sigui, sembla que m'haguéssiu fet la inauguració expressament pel que m'agrada parlar, no? I en concret aquesta atracció de talent i la circularitat i els reptes que tenim en aquest món de transició. I vinc a parlar com a indústria, que la indústria, clar, si parlem de sostenibilitat, sabem que el sistema actual és insostenible, estem en un entorn de crisi climàtica, els nostres recursos són finits i, segons el Global Footprint Network, aquest any, el 27 de juliol, els humans haurem consumit el 100% dels recursos que anualment pot generar el planeta Terra. Per tant, és important en aquesta economia circular que el que fa és que puguem reutilitzar aquests recursos o que puguem minimitzar els recursos utilitzats. La indústria té molt a dir. La indústria sol ser electrointensiva, sol ser gasintensiva. En el cas de la indústria paperera utilitzem molta aigua, no vol dir que la consumim, però la utilitzem, després la tornem, consumim una part i tenim aquests reptes molt importants que també són, com deia, oportunitats, tant en quant a recursos, doncs en el cas nostre ara veureu que la nostra vocació és convertir els residus que generem com a societat en recursos, reduir els nostres consums d'aigua, reduir el nostre consum d'energia i la que utilitzem tendir cap a l'energia renovable, que aquí a Catalunya tenim molta feina a fer, és un dels punts que es parlarà en una de les taules posteriors, i també com a indústria nosaltres la descarbonització, reduir el nostre nivell d'emissions de CO2. Us presento una mica, parlant d'intentar explicar què és Alier, perquè la majoria segurament no ho coneixem. Som una empresa que estem actualment, tenim seu a Barcelona, però fàbrica a Lleida, som una empresa de territori, la nostra activitat es fa a Lleida i aquest és el nostre eslògan, però de fa temps, reciclar és evolucionar. I per què ho diem? Doncs la nostra missió, nosaltres som una empresa paperera, però ara ja ens definim, ja fa uns anys, com una empresa valoritzadora de residus. No només del paper, sinó ja veureu que també estem valoritzant altres tipus de residus. I la nostra visió és ser creadors de valor mitjançant aquest reciclatge sostenible. I desenvolupant, també s'ha parlat d'innovació, solucions innovadores. Ja veureu com això també té relació amb el talent. I com a valors, abans el Bru parlava de les persones, doncs el nostre valor principal és el compromís amb les persones, diem les persones primer, a part del respecte al medi ambient i els altres valors que us poso aquí de canvi, com a motor i d'evolució. Nosaltres, a Alier, no perquè ara sembla que tothom parla de sostenibilitat, nosaltres estem som una empresa que va començar la seva activitat el 1832, aquest any fem 190 anys, però des de l'any 1946 que estem reciclant fibra de paper. Nosaltres utilitzem les fibres dels residus per tornar a construir paper i això ho fem gràcies a molta innovació perquè no totes les fibres són fàcilment pel nostre tipus de paper, que ara ho veureu que és un paper molt tècnic, no es pot fer de qualsevol manera, s'ha de fer molta recerca, s'ha de fer molt desenvolupament i totes les nostres activitats industrials tendeixen a aconseguir aquest residu zero. Què valoritzem? Doncs el paper del contenidor blau, que aprofito per recomanar i animar a tots a que reciclem perquè realment té la seva utilitat i veureu que això dona els seus fruits, però també reciclem el paper del contenidor gris, que la gent tira malament i que està més brut, amb olis, està més impropis, també som capaços per la nostra tecnologia, i també del contenidor groc, que és on es llença els envasos de beguda, com el tetrabric, que tenen a dins plàstic i alumini, que també estem ja valoritzant a Alier. Per tant, nosaltres, la nostra vocació és passar del residu, passar al paper, i del residu i estem passant també al plàstic, que és el nostre nou projecte que estem actualment posant tota la nostra energia. Paper, què fem? El paper de les parets que teniu a casa vostra, el paper de placa de guix, el fem nosaltres, som l'única empresa a Espanya i només som